Hola, avui us portem un vídeo en col·laboració amb els altres equips d'Easy Languages. Ja veureu que en poques paraules podeu començar a parlar català. Som-hi! Zaczynamy. Vamos! Πάμε. Haydi başlayalım. On y va? Let's go. Поехали! Let's go. Los geht's. Laten we beginnen. Andiamo. 20. Amb cada equip d'Easy Languages veurem una paraula que en català té més d'un significat. Comencem amb la paraula set. Zapał. Set. 7. Set. Spragniony. Set. Film. Set. Idę spragniona z zapałem, żeby zobaczyć film na kanale 7. Amb la set de veure el set del canal 7. Amb la set de veure el... Ai, ah! Amb la set de veure el set del canal 7, se te'n va la set. La segona paraula és cap. Cabeza. Cap. Jefe. Cap. Ninguno, ninguna. Cap. Cabe, Cap. hacia, Cap. cabo. Cap. En ninguna cabeza cabe que el jefe no vaya hacia el cabo. En cap, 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 que el cap no vagi cap al cap. La tercera paraula és cau. Πέφτει. Cau. Λαγούμι. Cau. Κρυψώνα. Cau. Στο αυτί του. A cau d'orella. Κέντρο νεολαίας. Cau. Ένα αγόρι από το κέντρο νεολαίας πέφτει στο λαγούμι και του λένε στο αυτί ότι είναι καλή κρυψώνα. Un noi del cau cau dins el cau i li diu a cau d'orella que és un bon cau. La quarta paraula és massa. Fazla. Massa. Tokmak. Massa. Kütle. Massa. Hamur. Massa. Topluca. En massa. Topluca hamuru yoğurmaya gittik. Ama tokmağın kütlesi bizim için çok fazla. Vam anar en massa per amassar la massa, però la massa té una massa gran per a nosaltres. La cinquena paraula és bé. Bien. Bé. Bon. Bé. Viendra Bé. la semaine prochaine. La setmana que ve. Agneau. Bé. Bon, ce serait bien quand il viendra la semaine prochaine qu'on mange de l'agneau. Bé. Estaria bé que la setmana que ve, que ve ell... Bé. Estaria bé que la setmana que ve ell, mengéssim bé. La sisena paraula és sol. Sun. Sol. Only, Sols. alone, Sol. ground, Sol. note G, La nota, sol. usually, Sol. Ai. the sun only usually touches the ground when it hears someone alone sing the note G. El sol sol tocar el sol quan sent cantar algú sol, la nota sol, la nota sol. Em diran, és un fa, doncs jo no sé cantar! Per cert, si us agrada el vídeo i ens voleu donar suport perquè continuem fent materials de vídeos, podcasts i altres recursos per aprendre català, feu-vos membres de la nostra comunitat. Un dels avantatges que podeu obtenir al fer-vos membres és entrar a Discord. Discord és una plataforma que fem servir per fer converses setmanals i així poder practicar el vostre català amb nosaltres. Així que ja ho sabeu, si ens voleu donar un cop de mà, feu-vos membres, que tenim moltes ganes de conèixer-vos i parlar amb vosaltres a Discord. La setena paraula és sec. Сухой, Sec. сижу Sec. в складках, Sec. слепой. Sec. Сухой и слепой, я сижу в складках. Sec i sec, sec en el sec. La vuitena paraula és serra. 山巒 Serra. 佢腳 Ell serra. 腳 Serra. 鬃毛 Serra. 喺山巒上面，佢用腳一條鬃毛。
A la serra, ell serra una serra amb la serra. It's so weird, actually. It's weird to translate this sentence into Cantonese. La novena paraula és compte. Zählt, Compte, erzählt, compte, Märchen, compte, Konto, compte, Vorsicht, compte, Graf. compte. Vorsicht mit dem Graf. Immer wenn er das Geld auf seinem Konto zählt, erzählt er ein Märchen. Compte amb el compte. Quan compta els diners del seu compte, sempre compta el mateix compte. La desena paraula és costa. Nadert, S'acosta, kust, costa, helling, costa, is moeilijk. costa. De helling nadert naar de kust en is moeilijk te beklimmen. S'acosta la costa fins a la costa que costa pujar. La onzena paraula és vols. Voli, Vols, vuoi, vols, ciotole, vols, giro, vol, volt. vols. Ho letto che la mancanza di volt significa che non ci sono voli. Ma se vuoi andare a fare un giro, porterò le ciotole con me. He llegit que la falta de vols fa que no hi hagin vols, però si vols anar a fer un vol, m'enduré uns vols. I l'última paraula és 10. Deni, 10. kumi, 10. Mungu, Déu. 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 lazima iwe. Deu ser. Lazima awe Mungu deni la kumi. Deu ser. Déu, qui en deu, deu. Moltes gràcies a tots els companys per haver fet possible aquest vídeo. Si esteu aprenent alguna de les seves llengües, sisplau, feu un cop d'ull als seus canals. Per cert, què en penseu de que una paraula tingui tants significats? És una cosa fàcil o difícil per vosaltres? Expliqueu-nos-ho en els comentaris. Que vagi molt bé. Adeu! Uf, que complicat. Les frases són de la Sílvia. La guionista, té tot el mèrit ella. Que no tenen lògica, no passa res, són forçades.